L'ACOR, o Comunitat de Recursos Humans, és un projecte que la Diputació de Barcelona va impulsar fa més de 10 anys, amb la missió de compartir i gestionar el coneixement entre els professionals dedicats a la direcció i gestió de recursos humans del sector públic. Va sorgir com a resposta a una situació de partida de manca de sinergies i de cultura de treball compartit entre els responsables i gestors de recursos humans dels ajuntaments de la demarcació de Barcelona. Actualment, l'ACOR s'adreça a tots els professionals del sector públic que es dediquin a la direcció i gestió de recursos humans. L'ACOR ha permès a aquests professionals crear una xarxa de responsables i gestors de recursos humans que treballen conjuntament, comparteixen informació i coneixement i que es formen, es capaciten i es doten d'eines que els permeten innovar i millorar les seves organitzacions. L'ACOR compta amb dos espais interrelacionats, el presencial i el virtual. L'espai virtual de l'ACOR és una pàgina web restringida on s'ofereixen tots els recursos de suport necessaris per a la gestió dels recursos humans. Un dels trets característics és que els continguts s'actualitzen de manera sistemàtica i s'adapten contínuament a les necessitats dels usuaris. L'espai presencial, també anomenat xarxa COR, el formen els directius i responsables de recursos humans de 70 ajuntaments de la demarcació de Barcelona de més de 12.000 habitants. Aquest grup d'experts es reuneix periòdicament en sessions de treball i crea eines per disposar en tot moment d'informació comparada i fiable sobre els aspectes clau de la gestió dels recursos humans. Aquesta informació els serveix per a posicionar-se com a organització en relació amb el seu entorn i prendre decisions estratègiques. Amb aquesta finalitat, l'ACOR compta amb diferents tipus d'estudis i eines de treball. Posteriorment, tots aquests recursos es traslladen a l'espai virtual de l'ACOR per a compartir-los entre tots els usuaris. D'aquesta manera, la xarxa COR genera idees innovadores i actua com a grup motor o impulsor d'aquest projecte. L'ACOR aporta diferents avantatges als professionals que en formen part. Millora el seu rendiment professional i els capacita per a ser més autònoms i resolutius en el dia a dia. Permet conèixer les estratègies i solucions que altres responsables de recursos humans estan utilitzant enfront de problemàtiques comunes. Crea sinergies i reforça el treball col·laboratiu i la interacció entre els seus membres. N'és un bon exemple la llista de distribució de correu electrònic en què tots els professionals estan en contacte permanent i plantegen i resolen dubtes de manera immediata. Esdevé una xarxa de professionals amb un clar sentiment de pertinença i treballa per assolir tant els objectius propis de l'organització com els col·lectius. Una de les darreres iniciatives materialitzades ha estat l'elaboració de l'acord de condicions de treball i conveni col·lectiu tipus dels ajuntaments de la xarxa COR, un document consensuat que serveix com a eina de referència per a orientar l'estratègia dels ajuntaments en els processos de negociació col·lectiva. En definitiva, formar part de l'acord garanteix als professionals dedicats a la gestió de recursos humans del sector públic tenir al seu abast una eina de referència per estar més preparats i sentir-se capacitats i ben posicionats a l'hora d'afrontar els reptes diaris i prendre les millors decisions en cada moment. Per a formar part de l'acord, només has d'emplenar el formulari que trobaràs al web cor.diva.cat. Pots contactar amb l'equip dinamitzador de l'acord mitjançant el formulari de contacte del web, per correu electrònic cor@diva.cat o al telèfon 934 049 180. També ens pots seguir al Twitter @cordiva.